Bona nit. Bona nit a tots. Gràcies per haver vingut en aquest acte de presentació de la campanya pel sí. Nosaltres, demòcrates, aquest acte el volíem començar des d'uns principis a nivell organitzatiu amb un minut de silenci per les víctimes del terrorisme, però hem cregut més oportú de passar-vos ara el vídeo del missatge a la Pau que va fer Pau Casals, un dels catalans més il·lustres. Així que començarem l'acte amb aquest petit vídeo. But let me say one thing. I am a Catalan. Today, a province of Spain. But what has been Catalonia? Catalonia has been the greatest nation in the world. I will tell you why. Catalonia has had the first parliament much before England. Catalonia had the beginning of the United Nations. All the authorities of Catalonia in the 11th century met in a city of France, at that time Catalonia, to speak about peace. At the 11th century. Peace in the world and against wars, the inhumanity of wars. This was Catalonia. Now I am so happy, so moved to be here with you. The end. Comencem un acte important, ja no tan sols per a demòcrates de Catalunya, sinó per al nostre esdevenir com a poble, com a ciutadans de Catalunya. Avui donem el tret de sortida a la campanya del sí. El sí a la llibertat, el sí a la democràcia, el sí a l'estat que volem per a les nostres generacions. Avui ens acompanyen diferents entitats de Reus, tenim el president d'Òmnium Cultural Baix Camp, la coordinadora de l'Assemblea Nacional Catalana a Reus, la presidenta del Pacte Nacional Catalana del Dret a Decidir, la coordinadora territorial de Súmate, el president de la Germandat de Santa Llúcia, el president del Redis Cup del FUB, regidor de la CUP de l'Ajuntament de Reus, regidora de Demòcrates de Catalunya a l'Ajuntament de Salou, regidor d'Esquerra Republicana a l'Ajuntament de Vandellòs d'Hospitalet, regidora d'Independent de l'Ajuntament de l'Espluga de Francolí, representants de formacions polítiques, Esquerra Republicana de Reus i Castellvell, Moviment d'Esquerres, de Nou Reus, Llista Unitària, Solidaritat, Procés Constituent, Poble Lliure i Esquerra Unida i Alternativa. Reagrupament també ens acompanya i també diferents representants d'entitats veïnals de la nostra ciutat. Com bé sabeu, i si no ja us ho avanço ara, som un partit lliure de lligams amb els poders econòmics i financers. No tenim hipoteques amb ningú. Ens autofinanciem amb les aportacions que els nostres voluntaris fan i per micromecenatges també. És per això que tenim a l'entrada una urna que hem posat per tal que si algú de vosaltres vol fer un donatiu per sufragar aquest acte, doncs esteu convidats a fer-ho. L'acte d'avui bàsicament es basa en dos blocs. Abans se'n basava en tres perquè tenim els nostres diputats al Parlament de Catalunya, en Carles Prats i Antoni Castellà, que són representants territorials i nacional de demòcrates al Parlament de Catalunya, però ens han avisat que estan a punt d'arribar, estaven per Torredembarra abans de vindre. Llavors ho farem tot seguit i acabarem amb el sopar fred, amb aquest petit piscolabis que hem preparat. El primer bloc seria el tema de voluntariat pel sí, voluntariats demòcrates pel sí, que ens presentarà el nostre company Joan Requesens, i també, seguidament, altres dos companys, la
expresident del Parlament, Núria Gispert, i en Carles Sala, secretari d'Habitatge de la Generalitat, ens farà una miqueta d'explicació dels motius pel sí. En diferents àmbits, ens presentarà una miqueta els motius pel sí. Explicat el desenvolupament de l'acte, passem ara a veure un breu vídeo també del passat dijous, dia 15, en el concert de la independència que vam organitzar Demòcrates a Barcelona. El nostre company, un amic demòcrata i president del Catalan Institute of America, en Jordi Graupera, des de Nova York ens dirigia unes paraules breus però carregades de contingut. Escoltem-lo. Si avui fos a Barcelona, en lloc de ser a Nova York, a banda que no estaria passant el fred del carallo que estic passant ara mateix, que estem en sensació tèrmica de menys 11 graus, a més tindria el cor calent, perquè estaria allà amb vosaltres, i podria recordar que de vegades n'hi ha prou que un grup de gent que no està en venda, gent que no es pot corrompre, gent que és capaç de superar les petites ambicions del cada dia, les petites misèries de l'entorn que ens envolta, dels que volen empantanegar-ho tot, que aquesta gent, si està determinada, si creu en la llibertat, si no renuncia a cap de les seves conviccions i si agafa el camí recte per aconseguir el que vol, moltes vegades la història ens ensenya que ho aconsegueix. Però s'ha de voler. S'ha de voler de veritat, s'ha de voler ser lliure. I ser lliure vol dir començar sent lliure dins del cap de cadascú. I és igual que foti fred, que foti calor, que les copes siguin gratis o que valguin un ronyó, si vols la llibertat, al final, la tens. Avui estem en un acte ple de simbolisme. Ple de simbolisme pel que representa la possibilitat palpable, ja d'una vegada per totes, del que és votar per ser lliures. I des de Demòcrates tenim ganes de contagi, d'un contagi del sí, pel sí a la independència del nostre país, per fer veure als indecisos que la possibilitat és a la vora, que és molt important anar a votar el pròxim mes de setembre, perquè confiem en que la Generalitat i el Parlament tiraran endavant aquest referèndum determinant. És molt important anar a votar el pròxim mes de setembre, i ho és més encara si es vota que sí. Avui sortia el diari de Tarragona, fet que ens alegra que hagi sortit aquesta notícia, que a partir del mes de gener l'Assemblea Nacional Catalana es sumarà en aquesta campanya del sí. Ho celebrem i esperem que moltes entitats i partits s'hi sumin. La independència podríem dir que s'ha convertit en una mena de necessitat bàsica del país. Si volem sobreviure com a poble, amb la nostra cultura, la nostra llengua, el nostre model social, les nostres ganes de treballar, no podem seguir subjugats a una Espanya que l'únic que el que vol és acabar amb tot el que hem aconseguit amb anys d'esforços. Hem de ser lliures i no ho hem de ser pas massa tard. Ja per acabar i per donar pas als ponents, voldria recordar una cita fantàstica, que a mi em va agradar molt, que va publicar la Generalitat de Catalunya l'any 1713, fa 300 anys. El pamflet que portava per nom Despertador de Catalunya hi deia: «Desperteu-vos, desperteu-vos, catalans adormits. No sepulteu vostra honra, vostres lleis i la llibertat de vostra amada pàtria en la negra obscuritat d'una perpètua i deplorable esclavitud». Per tant, només toca una cosa: no ser esclaus i esdevenir un país lliure quan abans millor. No siguem esclaus de ningú i comencem ja, sense cap mena de por, la campanya del sí. Moltes gràcies. Encetem ara, doncs, el primer bloc perquè conegueu bé en què consisteix això de la campanya del sí. Comptem amb uns ponents de primer ordre en l'activitat política al nostre país: en Joan Requesens, que és el nostre responsable d'implantació territorial del partit, el Carles Sala, que és el responsable de polítiques de benestar social del partit i secretari d'Habitatge i Millora Urbana de la Generalitat, i la senyora Núria Gispert, la dotzena presidenta del Parlament i portaveu nacional del partit. Gràcies per ser-hi. Ara també hi ens acompanyen entre nosaltres Antoni Castellà, que continuaran amb els després dels ponents, que és el portaveu nacional del nostre partit, de Demòcrates, i el diputat Carles Prats, que és el nostre
representant territorial aquí a Tarragona. Així doncs, donem pas al senyor Joan Requesens. Moltes gràcies. Molt bona nit a tots i a totes. Fa goig això. Ple de gent compromesa i de gent disposada, que ho estem tots, a deixar-nos la pell i una miqueta més davant de l'oportunitat que de ben segur tindrem el proper mes de setembre. Deixeu-me fer 5 cèntims d'on venim nosaltres com a partit. Perquè tenim un any i una miqueta més de vida, un any i un mes, tot i que venim d'una tradició de molta gent que es va deixar la pell per la llibertat d'aquest país. Però de fet tenim un any de vida, i amb un any de vida, Déu-n'hi-do les coses que vam fer. I abans de néixer vam ser capaços de fer possible Junts pel Sí. Això ens ho diuen i nosaltres ens ho creiem, perquè a més és objectivament cert. Per tant, és una paternitat i una eina al servei del país i que ha donat una majoria independentista al Parlament que permetrà que tinguem aquest referèndum al mes de setembre. Per tant, bueno, és una primera medalleta que ens volem posar. Però al llarg d'aquest any, a banda de la implantació territorial del partit i d'aquestes coses que fan els partits quan neixen, que és l'obsessió de créixer per servir, i per servir ja s'han apuntat alguna cosa, amb unes condicions molt clares, nosaltres naixem sense voler saber res dels endeutaments bancaris, per tant, dels bancs no ens en volem saber res, som un partit amb llistes obertes, som un partit que farà primàries, però primàries de veritat, no volem fer primàries per triar els candidats a càrrecs públics obertes a la ciutadania, no aquestes assemblees camuflades de primàries que avui en dia fan alguns. Per tant, aquests tres són uns dels compromisos que hem adquirit com a partit i que estan en el nostre ADN. I naixem amb la voluntat de servir aquest país sent un país normal. No naixem amb voluntat de regressió ni tenim voluntat de ser un partit autonòmic. No sortim d'on sortim ni naixem com naixem per això. Som els primers que parlem de referèndum i això també ens enorgulleix. I això l'hemeroteca no enganya, i en una roda de premsa, el Toni i la Núria, doncs els primers que van dir, escolta'm, s'ha de fer un referèndum. I des d'aleshores hem passat d'allò, d'una petició que semblava una mica estrambòtica en el seu moment, afortunadament el referèndum. I ens ho creiem. I estem convençuts de que el govern farà la seva feina, de que al Parlament a ningú li tremolaran les cames, i que al mes de setembre tindrem la consulta que aquest poble es mereix, tindrem el referèndum que aquest poble es mereix. I a partir d'aquí l'hem de guanyar. I des de Demòcrates fa un temps hem dit, escolta'm, falten 9 mesos pel mes de setembre i no hem començat a fer la campanya per guanyar el referèndum. I aquí ens hem de posar tots. I aquí demanem ajuda a tothom. Nosaltres, dintre de la nostra modèstia, volem arribar tan lluny on sigui possible per guanyar-lo i guanyar-lo bé. I aquí és on us demanem ajuda. El dijous de la setmana passada vam començar la campanya pel sí. Avui fem el segon acte per aquesta campanya pel sí. Esperem que s'hi sumin tots els partits, associacions, entitats, perquè això ho hem de guanyar i ho hem de guanyar bé, i que aquests 9 mesos... creem una onada que ningú pugui discutir ni que es faci. N'hi haurà alguns que seguiran posant pals a la roda, hi haurà tempestes, hi haurà onades, les tenim aquests dies per aquí, però les passarem, les sobreviurem, arribarem al mes de setembre i llavors al mes de setembre hem de guanyar, i hem de guanyar bé. Perquè imagineu-vos per un moment que no guanyéssim prou bé. Ja no m'atreveixo a dir una altra cosa, però que no guanyéssim prou bé. No ens ho perdonaríem mai. No ens ho perdonaríem mai. Tenim una oportunitat davant. Torno a dir, estem convençuts de que es faran les coses com s'han de fer i que haurem de posar la papereta de la llibertat a l'urna. I aquí hem de convèncer a tothom que tingui dubtes, a tothom que no vegi prou clar el camí que hem de seguir, i per tant, tots els que esteu aquí, que estic convençut de que esteu convençuts, ens heu d'ajudar a l'èxit i al naixement d'un nou país que ja ens toca. Moltes gràcies.
Ara li cedeixo la paraula al Carles Sala. Molt bé, moltes gràcies, molt bona nit a tothom. Realment fa molt goig veure's tots aquí, veure persones que de ben segur s'impliquen ja des d'aquest minut zero per fer campanya pel sí, perquè sobretot recordeu que tot i que aquest és un acte de Demòcrates per Catalunya, avui us hem convidat aquí perquè nosaltres volem sortir, ho hem volgut sortir a vegades del soroll que intencionadament des de fora sovint ens provoquen. En aquest moment ens hem volgut abstreure, ens hem volgut injectar aire fresc i ens hem volgut centrar el que pertoca. I el que pertoca és començar a treballar per ampliar la base social, començar a treballar per aconseguir que el setembre el sí tingui una gran victòria. Jo estic molt orgullós de pertànyer a Demòcrates de Catalunya. De fet, un servidor no és independentista de naixement, ho és de convenciment. El de convenciment de veure al llarg dels anys com evolucionaven les coses i de convèncer de que no hi havia altra alternativa possible per la prosperitat d'aquest país que la independència. Alguns dels que van fundar Demòcrates ara fa poc més d'un any proveníem d'un partit d'Unió Democràtica de Catalunya. I algú va dir, ostres, vau ser capaços de sacsejar, com altres persones a altres partits van fer-ho, la política catalana. Vau ser capaços de sortir de la zona de confort. Jo aquí dic no, a la zona de confort hi estic ara. Perquè estic en un partit amb idees fresques, estic en una formació política que trenca amb els tòpics del que ha de ser un partit polític, on no hi ha militants, hi ha voluntaris, on doncs, malauradament som un partit pobre i això doncs, es nota, però no tenim lligams en cap entitat financera ni tenim préstecs hipotecaris i podem iniciar amb actes senzills, amb actes humils, però amb actes tan concorreguts i tan rics com el que avui fem aquí a Reus, aquesta campanya pel sí. A mi em tocava defensar o explicar motius pel sí des del punt de vista de l'estat del benestar. I evidentment, i aprofitant que quan se m'ha presentat, doncs en aquell moment tinc una responsabilitat que no ha estat gens senzilla al llarg d'aquests anys, com és la de portar la de polítiques d'habitatge del govern de la Generalitat, deixeu-me que comenci per aquí per explicar raons pel sí. A l'any 2015, el govern i el Parlament van aprovar 5 normes amb rang de llei que tenien a veure amb l'habitatge, que tenien a veure amb la protecció i amb la defensa del ciutadà en qüestions relacionades amb l'habitatge. La llei 20/2014, que és una llei de protecció al consumidor, que intentava transposar una directiva europea molt interessant sobre com orientar el ciutadà quan va contractar una hipoteca a una entitat financera, que explicava quin tipus de propaganda, quin tipus de publicitat se li podia fer al ciutadà a l'hora de fer un pas tan important com el d'adquirir un habitatge. Bé, aquesta, la 20/2014, és una llei que està recorreguda al Tribunal Constitucional. La llei 14/2015, que és, en aquest cas, la llei de l'impost dels pisos buits. També és una llei que, tot i que s'ha aixecat la suspensió, també és una llei que el Tribunal, el Govern de l'Estat, va decidir enviar al Tribunal Constitucional. La llei 19/2015, una llei tan senzilla que parla de noves formes d'accés a l'habitatge. Jo crec que hem de començar a implantar models europeus d'èxit d'accés del ciutadà a l'habitatge. Les tinences compartides, les tinences temporals... Bé, una cosa tan senzilla com això, que va passar per la Comissió de Codificació del Dret Civil de Catalunya, això que són 23 reunions que van fer catedràtics
catedràtics de dret civil que van acabar de vestir la norma, bé, això també hem dit que era inconstitucional i cap al Tribunal Constitucional. I després la llei 24-2015. La llei 24-2015 és la que ha tingut més ressò mediàtic, perquè no és una llei del govern, és una llei fruit d'una iniciativa legislativa popular, és una llei que segurament molts de vosaltres hi vau estampar, hi vau ficar la vostra signatura per aconseguir que tirés endavant, i és una llei que se va aprovar per unanimitat dels grups parlamentaris del govern, del Parlament. Per tant, aquesta llei, la 24-2015, també està al Tribunal Constitucional. Per tant, tan sols el decret llei 1-2015, les altres quatre normes que tenen a veure amb habitatge, totes estan al Tribunal Constitucional. I això que se'ns reconeix a l'Estatut, i a l'Estatut recorregut això ningú va discutir, que tenim competències exclusives en habitatge. Per tant, serveixi aquest petit exemple per veure que en un àmbit on creiem que nosaltres hem d'avançar moltíssim, jo sóc dels que estic convençut que si som un país que som capaços de ser pròspers amb un sistema fiscal adequat, sense el dèficit fiscal actual, amb un repartiment equitatiu, capaços de crear riquesa però també de crear equitat, jo sóc dels que estic convençut, per exemple, que l'habitatge, com ho està intentant ser a França ja, ha d'acabar esdevenint un dret subjectiu de les persones. Tan important com pugui ser el dret a salut o el dret a l'educació. I això ho podem aconseguir, però no podem avançar. En aquest exemple que us he donat, no podem avançar. Hi ha altres elements claríssims de l'estat del benestar que en aquest moment no podem avançar. A vegades coses tan senzilles com el transport públic. Transport públic, i potser pensem en aquell element que no cal que doni maxes exemples perquè de ben segur que tots els entendreu, no? Parlar de rodalies, parlar de sentit comú, i quan parlem de sentit comú podem parlar de l'eix del Mediterrani. O podríem parlar de situacions de la llei de la dependència, una llei tan necessària per la nostra gent gran, normalment per la nostra gent gran, que se'ns està morint i se'ls està acabant reconeixent anys després, o millor, doncs que tenien dret a la llei de la dependència. Una llei de la dependència que pràcticament en aquest moment està pagant, traient diners d'on no té, pràcticament en exclusiva al govern de la Generalitat. O podríem parlar de situacions de polítiques actives d'ocupació. Una qüestió en la que crec que des de l'iniciativa catalana podríem desenvolupar activitats si no fos per aquesta constant ingerència que tenim del govern de l'Estat. O de les polítiques d'educació. Jo crec que és molt vergonyant que cada 4 anys, en funció del govern de torn, ens trobem amb un canvi constant de la llei d'educació de torn. Nosaltres volem, i no només en aquest sentit, no ens val només el sistema PISA, no és aquest el referent que hem de tenir, un sistema educatiu de qualitat. La canalla que està començant a estudiar ara, la gran part d'aquesta canalla, segurament acabaran fent uns estudis en els quals en aquest moment ni tan sols hi ha preparats els currículums per a desenvolupar-los. Per tant, i aquí el Toni Castellà suposo que després ens en parlarà, des del punt de vista del que és la investigació, des del punt de vista de què és la iniciativa de la societat catalana en aquest àmbit, doncs hi ha un gran recorregut a fer. Podria parlar-vos també des del punt de vista de l'estat benestar, del benestar, de temes de cultura, del tema d'una justícia eficient o dels temes de família. Nosaltres creiem i molt en els valors de la família. Estem sortint d'una crisi on si no hagués estat per la xarxa familiar, molta gent que està en caiguda lliure no s'hagués pogut sustentar. Nosaltres creiem en els valors de la família, en les seves diverses formes.
I per tant, se'ls ha de potenciar, s'ha de poder potenciar actuacions en l'àmbit familiar per poder crear aquesta xarxa social de protecció en situacions com les que acabem de viure. Per tant, nosaltres estem elaborant tot el que és el programa del sí i en l'àmbit del benestar creiem que tenim una gran oportunitat de crear un estat del benestar que es pugui comparar en aquells estats europeus d'una mida com la nostra, d'entre 6 milions, 7 milions, que són estats rics, que són estats pròspers, que tenen un estat del benestar molt potent i que, malgrat ser rics i malgrat ser pròspers, són també uns estats equitatius, uns estats que no deixen caure a la seva gent com ha passat aquí. Moltíssimes gràcies. Li passo la paraula ara a una persona que, així que anem per Catalunya, jo veig que la gent se l'estima molt. Ell ha estat presidenta del Parlament, ell ha estat la primera dona que va ser presidenta del nostre Parlament a Catalunya, la Núria de Gispert. Bona nit a totes i tots. Agrair-los la seva presència avui aquí. No repetiré totes les persones i representants d'entitats i d'ajuntaments que esteu aquí. Us dono les gràcies en nom de Demòcrates i en aquest primer acte territorial de Demòcrates pel Sí. Jo vinc d'un partit que té unes arrels molt antigues. I aquestes arrels antigues ens les vam apropiar. I ara sóc d'un partit modern, jove, nou, sense hipoteques, sense crèdits bancaris. Un partit que està immers en les xarxes socials. Un partit que treballa amb les noves tecnologies. Un partit que és radicalment democràtic. Un partit que la seva ideologia és humanista. La persona és el centre de la seva activitat, la persona i la comunitat. Vinc d'un partit on va ser militant Carrasco i Formiguera, on van ser militants Coll i Alentorn, que en la nit franquista donava classes a l'Ateneo d'Història de Catalunya. Soc d'un partit que hi era el Maurici Serrahima i molts altres, i em sento orgullosa. Però va arribar un moment que aquest partit no tenia res a veure amb totes aquestes persones. Era una altra cosa, havia canviat. I havia canviat a pitjor. Com ha passat en el nostre país amb moltes entitats i amb altres partits. L'any 1977... els partits eren absolutament necessaris, igual que els sindicats. I es van crear i van començar a funcionar i realment anava bé. Tenien molts defectes, però funcionaven. Però no van saber regenerar-se, no van saber modernitzar-se, no van saber treballar en allò que tenien tots com a objectiu, que era treballar per al país, treballar per les persones. I això va passar amb el meu partit antic. I per això fa un any i mig vaig trencar amb aquest partit. I vaig trencar amb tot el que representava. I amb un grapat important de gent d'aquell partit i altres vam crear Demòcrates. I me'n sento orgullosa de ser portaveu política. La mitjana d'edat és de 40 a 50 anys. Jo estic a l'extrem. Però crec que la meva experiència pot servir. I amb molt orgull i molta satisfacció dedico moltes hores en aquest partit. Perquè és un partit centrat. És un partit que busca i que representa la centralitat política. Que no parla ni de dretes ni d'esquerres. Que és un partit que pensa en el país, en les persones,
en els nostres fills, en els nostres nets. Què pensen els mestres que donen la formació als nostres fills? Què pensa en els universitaris? En aquests universitaris, d'aquestes universitats que quan s'han de puntuar arreu del món estan per davant de les espanyoles. Soc d'un partit que defensa la comunitat, que defensa el poble, la ciutat, la comarca, que defensa les vegueries i que defensa tot el nostre territori, que defensa la llengua i la cultura. Aquesta llengua que inclús ara, després de més de 30 anys, quasi 40, de la dictadura franquista, encara ens l'estan perseguint. Encara volen perseguir-la. Encara voldrien que desaparegués de les nostres boques. I no ho aconseguiran. No ho aconseguiran. Soc d'un partit que el dia 10 de juliol de fa 6 anys, del 2010, vam sortir al carrer amb una manifestació organitzada per Òmnium Cultural. En aquell moment la presidenta era Muriel Casals. I vam sortir protestant, protestant contra la indignitat que l'Estat espanyol tenia en Catalunya. Va ser per aquella famosa sentència contra l'Estatut d'Autonomia. A partir d'aquell dia, a moltíssima gent, a molts catalans i catalanes, se'ns van caure la vena dels ulls. A mi vaig ser una d'elles. Jo feia molts anys que treballava en política i que treballava en l'àmbit de la justícia, en l'àmbit d'interior, en l'àmbit de governació, i que anava a Madrid sovint per defensar les nostres competències. I vaig arribar a creure'm que algun dia ens entendríem. I ho vaig defensar. A partir del 10 de juliol del 2010 vaig dir s'ha acabat, prou de tenir paciència. El que han de fer ara és resistir. Resistir, ser constants i defensar una Catalunya lliure. I per això estic aquí avui. Perquè d'aquí 9 mesos tindrem i ens convocaran a un referèndum. A un referèndum amb una pregunta binària i que haurem de contestar sí o no. I nosaltres defensem el sí. I el defensem perquè considerem que és l'única manera perquè Catalunya sigui endavant i vagi endavant. Ens han volgut ofegar econòmicament. Ens han volgut ofegar amb la manca d'infraestructures. Exemples que ha dit el Carles que tenim. Rodalies, el corredor mediterrani, en temes de benestar. Avui he llegit en un diari que el Partit Socialista celebrava amb l'expresident Zapatero els 10 anys de la llei de dependència. Doncs no sé el que celebraven, perquè no van complir des del primer dia ni una lletra de la llei. El govern de l'Estat estava obligat a finançar el 70% i les autonomies el 30%. Doncs ha estat al revés. Catalunya ha hagut de finançar el 70% i l'Estat el 30% perquè no donava resposta a les nostres necessitats. I això, amb una Catalunya independent, no pot passar. Això, amb els recursos econòmics que es generen a Catalunya, amb la gent que treballa, no pot passar. I no passarà. Perquè experiència en gestió en tenim i molta. I la tenim no d'ara, la tenim des de fa 300 anys. L'endemà de l'11 de setembre de 1714, els catalans es van llevar i van dir tirem endavant i seguim. I van seguir treballant. Però han passat masses anys. I ara el que necessitem és il·lusió, constància i resistència. I jo crec que tenim les tres paraules. Les tenim, ho hem demostrat. Ho hem demostrat cada 11 de setembre en les manifestacions en què sortíem al carrer més d'un milió, un milió i mig de persones. I allà es veia il·lusió, i allà es veia força, i allà es veia constància, i allà es veia resistència. I és la que hem de seguir tenint, perquè l'11 de setembre és la Festa Nacional de Catalunya, però després ve el 12, el 13, el 14, i per tant venen tots els mesos de l'any en els quals hem de seguir treballant per una Catalunya lliure. I això és el que hem de fer. I per això encetem aquesta campanya a favor del sí. Jo no era independentista, no ho era. I crec que em vaig fer independentista, pues, no sé si fa 2 anys,
però em vaig fer. Per què? Perquè fa 6 anys vaig pensar, amb aquesta gent no ens entendrem, hem de buscar una sortida. I mirant sortides deien, terceres vies, no. Quina tercera via millor que l'Estatut d'Autonomia? I ens el van, no dic què, es va acabar, ens el van laminar. Doncs si no hi ha més terceres vies, hem de buscar la via real, que quina és la via de la independència. I pot ser independent o no, però has d'entendre, i hem d'entendre tots i hem de saber explicar, que la independència pot ser l'eina per aconseguir aquesta Catalunya lliure i aquesta Catalunya millor que volem tots. Una Catalunya millor pels nostres fills, una Catalunya millor pels nostres mestres, una Catalunya millor per la nostra policia, pels nostres bombers, per la gent del carrer, per la gent gran, pels petits, per tots. Una Catalunya on els nostres recursos serveixin per millorar la qualitat de vida dels nostres ciutadans i ciutadanes, perquè puguin, com deia l'altre dia, avui us han posat el Jordi Graupera des de Nova York, però l'altre dia, en la presentació de la campanya als mitjans de comunicació, hi havia altres independents coneguts que ens van donar suport. I entre ells estava l'Enric Vila, l'Elisenda Palucie, l'Anna Arquer i el Bernat de Déu. I el Bernat de Déu deia, per aconseguir el sí, només falta que sortim ensenyant la cara amb la il·lusió que tenim. Amb això guanyem, perquè la gent del no sempre està malcarada. I és veritat, quan tu parles amb algú, el que et discuteix en contra està de mala llet. I clar, això no te demostra res ni t'ajuda res. Per tant, nosaltres el que hem de fer és sortir amb bona cara, il·lusionats, amb ganes de tirar endavant. Hi haurà dificultats, n'hem tingut moltes, moltes, encara en tindrem més. I acabaré amb un exemple de quan jo era presidenta del Parlament i un altre amb la presidenta Forcadell respecte al que ha dit el Carles Sala sobre els tribunals de justícia. Jo vaig ser durant molts anys consellera de justícia i vaig treballar molt per aconseguir una justícia millor a Catalunya, però va ser impossible, perquè la justícia no és la justícia de Catalunya, és la justícia de l'Estat espanyol. És una justícia que obeeix a l'Estat espanyol. És una justícia que com a poder judicial li mana el poder executiu. I jo vull que en la Catalunya del futur hagi una justícia que es parli en català, que es facin bé les sentències i sobretot, que quan hagi un problema polític no es judicialitzi i no es porti a la presidenta Forcadell a declarar davant del Tribunal Superior de Justícia. Jo estic convençuda que la justícia del futur, la que tindrem a Catalunya, no serà com la que estem veient aquests dies ni com la del Tribunal Constitucional. I l'altre exemple és que al principi, amb les paraules d'en Pau Casals, recordo que fa el 2011, que jo era presidenta, feia 40 anys d'aquestes paraules. I vam fer un acte molt bonic en el Parlament de Catalunya. I jo recordo que vaig dir unes paraules semblants a les que va dir en Pau Casals i vaig recordar que realment al segle XI, a un poble de França que es deia Toluges, que en aquell moment no era francès sinó que era català, es van reunir tots els que en aquell moment manaven, les assemblees de Pau i Treva, perquè es reunien per parlar de pau. I aquest és el nostre tarannà. Catalunya ve de la defensa de la pau. Catalunya ve de la defensa del pactisme. Catalunya ve de la defensa d'allò que sempre diem quan ens trobem. Parlem-ne. Això és dialogar i no el que diuen des de Madrid. Nosaltres sí que som capaços de parlar, de dialogar, d'entendre'ns. Si no volen entendre'ns a nosaltres, si no volen acordar amb nosaltres el referèndum, farem allò que ha dit el president Puigdemont. Referèndum o referèndum. Moltes gràcies.
Bé, moltes gràcies per aquestes paraules a tots tres ponents. Gràcies, Núria. Ara ens comencem l'últim bloc. Aquest bloc ens parlarà, començarà en el nostre diputat reusenc Carles Prats, que és el nostre també el portaveu regional del partit aquí al Camp de Tarragona, i ens parlarà bàsicament dels motius econòmics, així una breu pinzellada dels motius econòmics pel sí a la independència i també de l'inici d'aquesta campanya del sí. Tots vosaltres, Carles Prats. Molt bé, benvinguts. Gràcies a tots i a totes per acompanyar-nos en aquest primer acte de campanya del sí a la regió de Tarragona. Bé, jo abans de començar amb el discurs econòmic, tot i que no sóc economista, sóc biòleg, però bé, el que us vinc a explicar és tan gros que podem no ser economistes i entendre-ho perfectament. Ja us han dit que som un partit pobre i per tant, i això té dos implicacions. La primera és que pots pujar aquí dalt i com que no tenim hipoteques ni devem favors a ningú, doncs pots dir més o menys el que vols, no? O en principi el que com a partit doncs més o menys en bona vent decidim de baix a dalt. Però la segona, o sigui, la part dolenta de la cosa és que som un partit pobre i per tant les festes i actes i reunions doncs les financem nosaltres. I per tant això vol dir que l'entrepà i la beguda ens tocarà pagar-ho entre tots. No, què vull dir amb això? Que us agrairíem també doncs, que amb la filosofia nostra de partit que col·laboreu fent algun donatiu, aquí a l'esquerra tenim una urna, doncs, per ajudar a finançar aquest tipus de despeses. També abans de començar amb la part econòmica, agrair als voluntaris que han organitzat aquest acte, i molt especialment al Cristian Sanpietro, que és el nostre responsable de xarxes socials al Camp de Tarragona i que avui s'han encarregat de totes les qüestions tècniques. Bé, jo us vinc a parlar aquesta tarda el Parlament ha acceptat el pressupost a tràmit, això vol dir que es debatrà i bé, doncs que esperem que tota la negociació arribi a bon port i que no tinguem cap excusa per aturar tot el procés en la situació en la que ens trobem. Tenim un pressupost que serà, a grans trets, 1.500 milions d'euros superior al que tenim actualment, però de ben segur que això serà insuficient per fer tot allò que ens agradaria fer com a país. Perquè el principal problema que tenim com a país és l'espoli fiscal. Un espoli que ascendeix als 15.000 milions d'euros, que és equivalent als 50 milions d'euros. Imagineu-vos, podríem inaugurar un hospital cada dia a Catalunya, podríem inaugurar 10 escoles, això també equival a 2.000 euros habitant any, o sigui, aquí millor que siguem famílies petites, perquè les famílies de 3 o 4 membres, això sumen, és un import molt alt que ens toca pagar. O equival també que un català doncs, al final de la seva vida acabi la vida doncs, havent pogut pagar una hipoteca d'una vivenda o equivaldria també arribar al final de la vida amb una bona jubilació o havent gaudit d'uns serveis públics molt millors dels que tenim. Això durant els darrers 40 anys ascendeix a una xifra de 300.000 milions d'euros. I com que la xifra és tan gran, jo només volia posar la comparació amb el que va fer el govern dels Estats Units després de la Segona Guerra Mundial, de l'any 48 al 51, per tal de corregir, doncs, de reconstruir Europa, van desenvolupar el pla Marshall i en aquella època doncs, van dedicar 12.000 milions d'euros, i que no eren euros, això ja ho he traduït a euros, eren dòlars, que seria l'equivalent als 120.000 milions d'euros d'avui en dia. Per tant, els catalans, aquesta regió tan no, menys tinguda per l'estat espanyol, aquesta regió que vaguem per l'espai sideral i que per nosaltres mateixos seríem incapaços d'anar enlloc, doncs nosaltres solets hem estat capaços
de fer tres plans Marshalls a Espanya, no, als nostres veïns, i no ens han donat ni les gràcies. Però el problema de l'expoli és una de les derivades de la problemàtica econòmica. Concretament, també jo em volia referir a l'endeutament que com a país ens tenen sotmesos, perquè l'Estat espanyol, més enllà de prendre'ns la renda, no, a través dels impostos, ens estan hipotecant. Ens estan hipotecant a través d'un deute públic que no para de créixer, i això ens posa tots contra les cordes, en una situació límit, i que en molts casos, o gairebé sempre, és una despesa i un deute que està dedicat a infraestructures i a projectes i a negocis que els catalans no hem gaudit ni gaudirem mai. Perquè molts d'aquests negocis, doncs, són les radials de Madrid, són els castors. Bueno, en aquest cas sí que es va fer prop de Catalunya, però l'únic que gaudíem era de les vibracions a la gent de les Terres de l'Ebre, dels terratrèmols, perquè el que és benefici va ser el senyor Florentino Pérez que el va fer, no? És a dir, sempre és el negoci de les empreses de la llotja del Bernabéu. Per tant, rescats bancaris, tot via deute públic, i l'Estat espanyol, per exemple, no és ni capaç de retallar la despesa militar. I aquí a la nostra regió, doncs, som incapaços de recuperar els peatges de les autopistes. L'autopista AP7 l'hem pagat més de 150 vegades, està més que amortitzada, però seguim sent esclaus, no, del peatge. Un altre exemple molt proper, el Flix. Sabeu que hi ha una problemàtica mediambiental molt, molt important, tant amb els residus com amb les de les aigües i també dels sòls contaminats. I aquesta problemàtica, doncs, l'empresa Aquamed, que és una empresa que es va crear per restaurar la contaminació d'aquesta fàbrica, doncs es van dedicar a fer negoci, va costar 300 milions d'euros, van robar tot el que van poder, hi ha més de 20 alts càrrecs públics empresonats, perquè en lloc, doncs, de descontaminar, aprofitaven per fer negocis, i per tant, doncs, és el model que nosaltres com a país no ens podem permetre. Podríem parlar de model energètic, podríem parlar de molts àmbits, i sobretot aquí en el camp de Tarragona, on es pateix aquest dèficit i aquest endeutament que el tindrem nosaltres i les generacions que ens venen al darrere, i que no gaudirem en cap cas. El darrer punt des de la perspectiva econòmica seria el cost de l'oportunitat. És a dir, com seria Catalunya si aquests 300.000 milions d'euros, ja no vaig més enrere, des de que se'ns van envair, no? El 1714, perquè que els catalans sempre hem estat súbdits per pagar hisenda, però res més. No, agafem només aquests 300.000 milions d'euros. Imagineu-vos en quina situació estaria el nostre país, de serveis, d'infraestructures, del nivell que tindria el nostre sistema educatiu, el nostre sistema de recerca. És a dir, no tinc cap mena de dubte que seríem un dels millors països del món, amb les nostres també misèries i amb les nostres també doncs, amb els nostres punts febles, però n'estic convençut que seríem un dels països més punters o capdavanters del món. Per tant, és hora que ens ajudem a nosaltres mateixos. El cost de l'oportunitat de no fer-ho és massa alt, i la voluntat d'autodeterminar-nos està molt per sobre d'un pressupost. És a dir, el Parlament de Catalunya durant les properes setmanes debatrà a fons cada una de les partides del pressupost, però nosaltres creiem que no pot ser en cap cas una excusa
per posposar la voluntat del poble de Catalunya o de sotmetre la voluntat del poble de Catalunya el que realment volem fer, que és exercir el dret a autodeterminació el proper mes de setembre. Els catalans ja ens van pronunciar el 27 de setembre del 2015 i, per tant, ara tenim una majoria independentista al Parlament. Tenim 72 diputats i diputades i, per tant, tenim les condicions bàsiques per poder convocar aquest referèndum. La decisió d'esdevenir un estat propi depèn exclusivament de nosaltres. És a dir, no necessitem... Ens agradaria que hi hagués el pacte amb l'estat espanyol, però en el pitjor dels casos tenim la majoria, així com d'altres moments no hi era, doncs actualment la tenim. I ens trobem clarament en un moment històric. I per tant, el que convé ara aquí és tots treballar de forma col·lectiva. Demòcrates de Catalunya neix en un moment de grans canvis en el país, en un moment on es crea una candidatura de Junts pel Sí i nosaltres participem. Es crea també en un moment on posteriorment hi ha unes eleccions estatals i proposem una candidatura conjunta de les forces catalanes per pactar el referèndum. La proposta era Catalunya, Junts per Catalunya. I també vam demanar, doncs, vam ser una de les forces que vam impulsar que es fes el referèndum unilateral d'independència i que ha quedat incorporat actualment com a referèndum. I en els propers mesos, com a partit i com a plataforma, amb un sentit ampli, amb totes les entitats i amb les persones independents que vulguin sumar-s'hi, ens dedicarem exclusivament o de manera molt, molt important o prioritària a aconseguir el sí en el referèndum del proper mes de setembre. Per tant, ara més que mai, paga la pena treballar per assolir aquesta darrera fita. Portem molts anys perseverant per arribar en aquest moment. Ens agradaria a Tarragona disposar de 1.000 voluntaris perquè en els propers mesos fer aquesta campanya de convèncer els indecisos. I, per tant, Tarragona, com a regió, tenim la responsabilitat i el repte d'assegurar que el 27 de setembre del 2017 les urnes del sí siguin majoritàries. I cal que totes les entitats i partits polítics ens activem ja. La campanya del sí hauríem d'adreçar missatges positius als indecisos, insistint bàsicament en que volem un país pròsper i equitatiu. I quina és la millor manera per assegurar que es faci el referèndum i guanyar-lo? Doncs, senzillament, començant la campanya del sí. Hem de deixar clar que no volem cap pla B. Si volem referèndum o referèndum. I volem guanyar-lo. Per tant, hem d'activar totes les entitats, la societat civil, partits polítics i també diria tant els del sí com els del no. Perquè és important que en aquest debat participi tothom. Hem de generar un estat d'ànim positiu i que ningú ens pugui aturar. I hem de mostrar a la comunitat internacional la nostra determinació a fer-lo. Hem de convèncer els indecisos, per suposat, i hem de començar la campanya ja, perquè queden menys de 9 mesos per la data. I sobretot també... Bueno, sobretot no, però també és important, això ho he apuntat al final, perquè aquests darrers dies hi ha hagut notícies així una mica doncs que et preocupen, que és contrarrestar els mitjans de comunicació en els missatges que fan de campanya pel no. Ens manipulen amb enquestes i amb titulars realment falsejats. Molt bé, bueno, doncs jo, escolteu, per tancar, conclouria dient que volem un país digne, amb ciutadans lliures i amb partits lliures també. I hem de deixar d'imaginar-nos la Catalunya independent, hem de fer el referèndum, hem de guanyar-lo i hem de fer la Catalunya
una realitat. Res més, us desitjo a tots un molt bon Nadal, un feliç 2017 i, per tant, perquè sigui feliç, hem d'arribar a assolir la llibertat, la plena llibertat. Gràcies a tots i ara us passarem un vídeo de presentació de campanya. Gràcies. Ara ja, per anar cloent l'acte, ens acompanya amb nosaltres en Toni Castellà. Ell és el portaveu nacional del nostre partit i diputat al Parlament. Així que amb tots vosaltres clourà l'acte en Toni Castellà. Gràcies. Bona nit a totes i a tots. No aniré acabant, sinó que clouré l'acte. Després de totes les intervencions dels meus companys, suposo que tothom està convençut de votar que sí. Sobretot perquè probablement tothom abans d'entrar ja estava convençut de votar sí. Per tant, una mica, deixeu-me expliqui per què estem fent aquest acte. Aquest acte, com us han anat dient, sobretot el fem perquè portem més o menys una setmana en la qual ens hem posat d'acord el Partit Demòcrates de Catalunya amb un altre partit que també és Solidaritat i amb tot un grup d'independents. És a dir, això, encara que no ho sembli, però no és un acte de partit. I no ho pretén ser. I ho dic seriosament, no ho pretén ser. Ens vam posar d'acord amb que en algun moment algú tenia que trencar el gel. I ho dic des de la perspectiva que, parlant molt clar, en aquests moments el que anem a fer, ho sabem tots, és molt gruixut, és molt gran, i en aquests moments estem en una situació en la qual, com a màxim, el referèndum el tenim d'aquí 10 mesos. 10 mesos per guanyar el referèndum. I no hem començat la campanya del sí. I no sé si estareu d'acord amb mi que moltes de les reunions d'aquest tipus organitzades per l'ANC, per Òmnium, per plataformes, a les quals molts de nosaltres en diferents viles de Catalunya ens anem trobant, i això és molt català també, probablement acabem fent massa el debat sobre com serà el referèndum, tindrem el cens o no el tindrem, ens el deixaran fer o no ens el deixaran fer, el farem al final o no el farem. Bé, una mica la resolució que vam tindre amb tot un grup d'independents, més nosaltres mateixos, és decidir que intentar trencar aquesta dinàmica perquè bàsicament el que hem fet al Parlament de Catalunya és molt important, encarregar al govern el fer el referèndum. Ja està. No ens correspon ni a la societat civil ni als partits encetar la discussió de com l'hem de fer. Aquest és l'encàrrec del govern. I deixeu-m'ho dir d'una altra manera, soc diputat de Junts pel Sí, per tant, tota la confiança en que el govern, aquest és el capteniment i això és el que ha de fer. Per tant, jo no pregunto ni cal que m'expliquin si tenen el cens o no, sinó que el dia que toqui s'ha de fer. Igual que hi ha aquesta confiança, no em costa dir res des d'un grup parlamentari que dona suport al govern i si no s'és capaç de fer, cap a casa. Però no ha d'haver més discussió d'aquesta, perquè bàsicament el que hem de fer és guanyar-lo. La responsabilitat de la societat civil i dels partits és guanyar-lo. La responsabilitat del govern és fer-lo. El govern ha de ser neutral, a més.
El govern l'ha d'organitzar i ha de fer una campanya de participació. I nosaltres el que hem d'intentar és que guanyi el sí. I quan pensem en que guanyi el sí, de fet estem molt, molt, molt a prop. Desconfieu absolutament d'aquelles persones que us diuen ja veurem si ens els deixaran fer. De fet, amb el que estem decidint, amb el que ha decidit el Parlament de Catalunya, l'única amenaça que tenim per fer o no el referèndum som nosaltres mateixos. Ningú més. Perquè ja hem decidit i el compromís del president és referèndum o referèndum. I aquesta decisió està absolutament assumida pel govern i per una majoria independentista del Parlament. Per tant, aquells que generin dubtes, el que posen és soroll. Perquè en el recorregut fins que arribem, i és l'única referència que hi faré, i no en faré més, el que fem és quelcom nou en el món. El que farem els 72 diputats és, en un moment donat, a través de la llei de transitorietat, la llei de transitorietat està acordada, i en el seu moment doncs, ens tocarà al Parlament fer-la pública. El que farà aquesta llei és substituir el marc legislatiu espanyol pel marc legislatiu català. De fet, evidentment, aquest és un conflicte. Aquest és el xoc en el qual hi haurà un Parlament que diu aquesta és la llei que val i tindrem un marc espanyol que dirà aquesta llei no val, la que val és l'espanyola. Si això ho féssim i prou i ho acabéssim amb una declaració unilateral, pot tindre un recorregut. El més important en termes internacionals i sobretot internacionals és qui té el control del territori. Per tant, quan arribem a aquest punt de conflicte de legalitats, hi haurà un marc, deixeu-m'ho dir col·loquialment, hi haurà un marc que serà el català que dirà la conseqüència jurídica, la conseqüència de la primera decisió que sobiranament prenem és convocar el poble de Catalunya a un referèndum. I el marc legal català dirà m'adreço al poble de Catalunya perquè voti en un referèndum. I el marc legal espanyol dirà poble de Catalunya no sortiu a votar. Si el poble de Catalunya massivament fa cas al marc legal català i no a l'espanyol, en termes internacionals hem començat de veritat el procés. Perquè aquesta és la legitimitat al final, i jo no sóc de l'àmbit jurista, però al final, en democràcia, la llei és aquelles regles que ens hem donat als ciutadans per conviure entre nosaltres. I si una majoria de ciutadans de Catalunya diuen és aquest el marc en el qual nosaltres volem conviure, això serà una realitat. Per tant, només depèn de nosaltres. I com que això és així, pensem que és molt necessari que comencem ja la campanya del sí. Per convèncer molta més gent, sí, però sobretot, deixeu-me donar poques dades, de què és el que hem de fer d'aquí al setembre. Recordeu el 27 de setembre, les eleccions plebiscitàries, van faltar uns 60.000 vots. 60.000 vots. Per tindre aquell 50%. Això que diré no és gaire rigorós, no es pot barrejar un sí no en una votació que votar a través de partits. Aquell sí no ho fèiem a través de partits. Si jo digués el 100% dels vots de Junts pel Sí són independentistes, probablement no és veritat el 100%. Però el 100% dels vots de Catalunya Sí que es Pot eren no independentistes, no. I probablement fins i tot del PSC. Però és una bona aproximació. Ens faltaven aquells 60.000 vots. En els últims estudis del CEO, per altra banda, i retingueu aquesta dada, hi ha uns 700.000 en extrapolació de la mostra que fan, i haurien, amb la mateixa participació del 27S, uns 700.000 votants que diuen que en un escenari ideal els agradaria una Catalunya amb un estat espanyol confederal o federal. D'aquests 700.000, la meitat, més o menys 350.000, quan se'ls pregunta però si has de votar sí o no a la independència, més o menys la meitat diuen sí a la independència. Per tant, sobre els teòrics 60.000 que ens faltarien, hi ha més o menys una bossa de 350.000, que són molts, que probablement l'únic que necessitem és acabar de convèncer-los i mobilitzar-los. Això, lògicament, ens donaria un resultat molt per sobre del 50%. I aquesta és la tasca que hem de fer.
Quan pensàvem en aquesta plataforma, la idea, lògicament, i ho hem parlat amb l'ANC, i ho hem parlat amb Òmnium, la resta de partits, deixeu-me que faci també una mica d'autocrítica, al final som un partit, nosaltres també. El més fantàstic del procés de Catalunya és que l'ha liderat la societat civil. Quan ens posem els partits pel mig, ho intoxiquem tot una mica. Som molt necessaris per acompanyar, però és bo que lideri la societat civil i que els partits acompanyem. I per descomptat, el lideratge institucional, el separo. Separo el lideratge del Parlament, el lideratge del govern de la Generalitat en aquest procés i els partits acompanyant a la societat civil. De fet, el que haurem de fer probablement a partir del gener és que existeixi una campanya global i transversal. L'ANC avui, ho dèieu, anunciava ja que té preparada la campanya per començar el gener. Esquerra Republicana també parlava de que té pressupost per campanya, la gent del PDeCAT també deia que començaria la campanya i per descomptar la gent de la CUP ja la setmana passada anunciava que ells han obert un procés intern ja programàtic per fer la campanya. Bé, també una mica és el que preteníem, el sacsejar tot plegat per la necessitat de començar-la. Com nosaltres, des de la nostra perspectiva, l'hem plantejat. I torno a dir en termes no de partits, sinó la plataforma Demòcrates pel Sí. Demòcrates pel Sí no portarà, diguem-ne, logos de partit, perquè, igual que està en Grau Pere, està l'Hisenda Pelosia, està l'Enric Vila, hi ha una sèrie d'independents. La idea és, i per això també, i és aquí on acabo, us demanem ajuda en aquells que hi pugueu treballar, ho focalitzem en tres àmbits diferents. Un, a l'àmbit de les xarxes. Hem estat els últims tres mesos acumulant, seleccionant comentaris a Twitter i a Facebook de perfils, per entendre-ho i anar ràpid, de perfils de ciutadans que generen dubtes respecte al referèndum, si votar sí o fins i tot si es farà. Una vegada seleccionats els perfils, tenim unes 60.000 adreces, 60.000 adreces, de persones que es generen cert dubte. Per tant, aquí, i me referiré al final, necessitarem voluntaris pel sí, torno a dir, no demòcrates, sinó voluntaris pel sí, en els quals els hi puguem anar adreçant i repartint aquestes 60.000 adreces per interlocutar directament en aquelles persones que tinguin cert dubtes. Tot això va de poder mobilitzar la majoria del vot del sí. Aquesta és la més important, més enllà de vídeos virals i de més, que és el que es fa clàssicament en una campanya, però aquesta és la més important. La segona, la interlocució amb societat civil organitzada. Des de la nostra perspectiva, no amb els del sí, amb els del no. La idea pot tindre un to de provocació, però la idea és anar a veure la gent del no, l'organitzada, no per intentar convèncer-los. Això seria pretensiós des de la perspectiva del sí, però sí per intentar convèncer-los que això va de democràcia i que, per tant, els del no han de poder participar. I l'última, en termes de carrer, de porta a porta, de xerrades, de tot el que ens puguem imaginar. Per tant, avui només fèiem un exemple de que hem de començar ara 10 mesos en els quals això va de que tots els que estem convençuts primer mobilitzem els convençuts i a partir d'aquí aquells que tinguin dubtes. Penseu que quan dic, i vaig acabant, que això només depèn de nosaltres, moltes vegades un país se n'en surt en funció de quin és l'esperit dels seus ciutadans. I si us fixeu en aquests 4 anys, 5 anys de procés, hem tingut, diguem-ne, muntanyes russes, de tot tipus. Cada vegada que fem campanya, ho vam fer el 27 de setembre, ho vam fer el 9-N, cada vegada que estem en positiu argumentant el sí, hi ha unitat política, els partits no ens barallem, la societat civil lidera i els ciutadans ens mobilitzem. Cada vegada que entrem en la discussió, ja ho reconec, els partits, de com ho hem de fer, de quina és la tàctica, de quina és l'estratègia, el que fem és donar l'esquena i entrem en el procés depressiu de si ho farem, si no ho farem, o fins i tot resistencialista, que no dic que no el tinguem que fer. Però aquesta és una idea en positiu, aquesta és una idea de futur. Per tant, contrabans tots plegats, estiguem mobilitzats. Nosaltres plantegem una de campanya, crec que contra més campanyes hagin, millor.
i tots plegats el que estiguem focalitzats és a que això sigui una realitat i creem un clima. Jo sempre ho dic, imagineu-vos que el mes de febrer tots estem fent campanya pel sí, a nivell de carrers, a nivell de tertúlies, a nivell... El clima del país és guanyador i el referèndum no l'atura ningú. En quin objectiu, i aquí acabo, de ser un dels països normals del món? No només la independència, sinó de ser un país decent. Cada vegada més l'escletxa entre els països del món és més forta. I si ens mirem a Europa, sembla que hi hagi una frontera indefectible entre els països del nord i els països del sud. I sembla que indefectiblement els països del nord són països que han decidit que les seves societats sobreviuen en el món generant coneixement. I per tant, generar coneixement vol dir que competeixen no per sous baixos, sinó per fer coses que els altres no fan. I si ho fan així vol dir que els sous mitjos són dignes. I si són dignes, recapten. I si recapten, poden decidir si són equitatius o no ho són. I la majoria, ho sabeu, al nord d'Europa, ho són d'equitatius. I si són equitatius, tenen bons sistemes d'educació, bons sistemes de salut i, finalment, benestar. I l'equitat vol dir que la diferència entre el més ric i el més poble i el més pobre és la més petita possible. I quan ens mirem al sud d'Europa, sembla que indefectiblement estiguem condemnats a competir per sous baixos i per sectors de poc valor afegit, perquè generem poc coneixement. I això indefectiblement vol dir poca recaptació i poca capacitat de redistribució. Pots arribar a ser equitatiu, però reparteixes pobresa. I normalment, com que això no passa, el que acaba passant és que la distància entre el més ric i el més poble es va augmentant i és enorme. I el mantenir un estat digne del benestar costa. Si ens mirem Catalunya, és una excepció. Catalunya és el país que genera més coneixement proporcional de tot el sud d'Europa. Per tant, no hi ha cap motiu, cap ni un, per si nosaltres som un país que podem prendre les nostres pròpies decisions, tinguem un procés de desenvolupament econòmic i industrial basat en el coneixement. El que al segle XIX era la màquina de vapor, a dia d'avui són les nostres universitats i són els nostres centres de recerca. I no estic parlant de ciència, estic parlant de benestar. I això ho tenim, i això és molt difícil. Vosaltres ho teniu aquí a Tarragona. Ho teniu amb la Rovira i Virgili. Està a Tarragona, està aquí a Reus. I això no és menor. En un àmbit, com dèiem, territorial, una universitat que està entre les 100 primeres del món dels 50 anys. Hi ha 30.000 universitats al món. Això no passa enlloc del sud d'Europa. Per tant, si fem les coses bé, podem impactar amb el nostre àmbit econòmic, aconseguir tindre una societat on els sous siguin dignes, si són dignes recaptem, si recaptem som capaços d'establir equitat, si això és així representa un bon sistema d'educació que ens faci una societat culta és el que ens fa lliures, i tindre un sistema d'equitat i de benestar que faci que finalment, que aquest és l'objectiu, la diferència entre el més ric i el més pobre sigui la mínima possible i la mitja sigui suficient per desenvolupar-nos com a país. I això, i acabo aquí, li interessa a més que ningú a Europa. Seríem el precedent de demostrar a Europa que és possible en el sud tindre un país com el del nord. I això està a la nostra mà d'aquí 10 mesos si votem que sí. Gràcies.